Bon dia, som l'Anna i l'Ariana, de segon de batxillerat científic de l'Institut Lauro i estem a l'assignatura de Química de la nostra professora Àngels Llanos. Anem a explicar-vos com fem una valoració àcid-base. Una valoració àcid-base serveix per saber la concentració d'una substància, en aquest cas és l'àcid clorhídric, a partir d'una base, que en aquest cas farem servir l'hidròxid de sodi, que sí que sabem la concentració. Doncs el material que utilitzarem per fer aquesta valoració és l'hidròxid de sodi, el flascó d'aigua destil·lada, 3 vasos de precipitats, la pipeta forada de 10 mil·lilitres i l'aspirador per la pipeta, la fenolftaleïna com a indicador, 3 Erlenmeyers perquè repetirem la valoració 3 vegades, llavors el matràs forat amb la solució problema, llavors el suport amb la pinça i la nou, que això aguantarà la bureta de 25 mil·lilitres. Primer de tot agafarem amb la pipeta i l'aspirador 10 mil·lilitres de la solució problema que està al matràs forat. Quan estiguem a punt d'arribar a dalt, hem de vigilar que el manís quedi a la línia d'enràs. Després, a la pipeta l'abocarem a l'Erlenmeyer i tocant les parets tirarem el líquid. Quan hagi acabat de baixar, esperarem 2 o 3 segons perquè acabin de baixar totes les gotes. Hem de vigilar de no agitar l'Erlenmeyer. Un cop tinguem l'àcid clorhídric dins l'Erlenmeyer, amb aigua destil·lada netejarem les parets. Per vigilar que no ens hagin quedat gotes a les parets. Una vegada tenim la solució problema preparada i posarem unes 3 o 4 gotetes de fenolftaleïna, que és l'indicador que farem servir. Com veiem, l'indicador no afecta, queda incolor perquè és medi àcid. Hem netejat la bureta amb aigua destil·lada i una miqueta d'hidròxid de sodi 0,1 molar. Seguidament hem posat en aquest vas de precipitats també hidròxid de sodi 0,1 molar i ara l'abocarem a la bureta. Posarem la solució fins una miqueta més amunt del 0 i l'enraçarem en el 0. Doncs amb tot això començarem la valoració. Amb la mà esquerra controlarem la clau de la bureta i amb la mà dreta controlarem l'Erlenmeyer, que l'anirem agitant a mesura que vagi caient l'hidròxid de sodi. Ara ha arribat a un punt que el rosa ja no marxa, es queda rosa permanent. Això vol dir que ha arribat al seu punt d'equivalència. L'àcid clorhídric reacciona amb l'hidròxid de sodi i formen sal i aigua. Doncs en aquest cas hem gastat 9,8 mil·lilitres d'hidròxid de sodi per poder neutralitzar l'àcid clorhídric. Repetirem la pràctica 2 vegades més i farem la mitjana del que ens ha donat. Amb això el que aconseguirem és poder calcular la concentració de l'àcid problema. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi servit.